un veí de Palamós va proposar a la Sarfa llogar dos autocars. Magnífica excursión a Perpiñán, domingo 15 de abril del 73. Asistencia a la proyección de la película con más polémica de los últimos tiempos. La más atrevida interpretación de Marlon Brando, el film que ha revolucionado la prensa internacional, El último tango en París. I em va fer gràcia, li vaig dir al meu home, escolta, per què no hi podem anar, ja que no hem sortit mai d'aquí fora, el viatge de nuvis que vàrem fer per aquí a Espanya. I diu, bueno, pues anem-hi. Dos dies abans venen el senyor Alcalá i el senyor Banderas, dos números de la Guàrdia Civil de Palafrugell, i amb que era aquesta excursió, que anava a Perpinyà, que no podia sortir de cap manera, que tenien una ordre de governació. Sí, m'ho va fer molta ràbia, la veritat, perquè, mira, me l'esperava això d'anar-la a veure, aquesta pel·lícula. Tenia moltes ganes d'anar-la a veure, que al final no l'he vista. Un veí d'aquests que anava a missa d'onze a picar-se el pit, doncs va denunciar que això era una aberració, que això era fomentar doncs, la pornografia i que no es podia tolerar. Quatre mesos abans de publicar-se aquesta portada, havia començat la història d'Interviú. Primera direcció estàvem a sobre d'una església. Li deia Mediciones Teta, directament en lloc de Zeta, i era un, el pis d'una parròquia. El que venia cobrant lloguer era el capellà. Tota foto senyores amb pilotes a la paret, tots allà dient barbaritats. O sigui, que la veritat és que nacimos con la protecció del cielo. José Hilario ja s'havia embrancat en altres aventures editorials, com la revista satírica Por Favor. Ara arriscava els diners d'un jove i desconegut Antonio Asensio per treure un producte ben diferent. El Paco Umbral el va batejar dient que era el playboy de los pobres. Interviú era un còctel. Sexe, natural. Escàndal, escàndal polític i econòmic. I sang. Això era l'imprescindible. Jo i el meu equip aportàvem una mica periodisme compromès, per dir-ho d'alguna manera. Les pintes que teníem eren típic grapat de periodistes joves, progres del tot. Contra totes les expectatives, la fórmula funciona i amb l'èxit els censors es posen en alerta. Per por que els segrestin la revista, en el segon número es tapen les parts més atrevides. I amb gran dolor de cor, sobretot dels compaginadors, dels fotògrafs i dels gràfics, vam haver de fer un retall de censura. El que passa és que jo, a mi també em va agradar, també, perquè dic que sí, la gent veurà que nosaltres volem ensenyar més, però que no ens deixen. La premsa, a diferència del cine i del teatre, ja feia 10 anys que sortia al carrer sense passar cap control. L'any 66, Fraga havia suprimit la censura prèvia. En teoria, la seva llei de premsa donava llibertat als editors, però la disjuntiva seguia sent molt terrible. O autocensurar-se o arriscar-se al segrest de la publicació. Llegava la policia i nos decía, esta revista hay que retirarla, queda censurada. Entonces nosotros íbamos a comisaría, firmábamos un documento, lo cual nosotros nos comprometíamos a no vender esa revista porque quedaba censurada. El Ministeri d'Informació i Turisme ordenava el segrest, però era el jutge especial de premsa qui l'havia de confirmar en última instància. Saps que és cada setmana arribar a aquell despatx i trobaves a la meva taula així, 7 o 8 secuestros, o 10 o 11, per què és això? Entregava informació de turisme, secuestrada i pon a disposició de UBI, Matarratos, no recordo els noms, Papus, pum. L'arma del segrest podia arribar a ser un cop mortal per a una publicació. Si el delegat d'informació sequestrava una revista, la qual en aquells dies havia costat 500.000 de pessetes i allò no es venia, no hi havia editor que aguantés. Jo tenia l'experiència d'haver tingut el Por Favor suspès 3 mesos pel Consell de Ministres. I és l'experiència la que ens va provocar, al final, el desastre econòmic de Por Favor. Per tant, escolta, hi havia una sensació difícil. No sabies exactament a on quedar-te. Llavors, bueno, te la jugues. No solament Por Favor, també Triunfo, Cuadernos para el Diálogo, Matarratos i moltes altres revistes van ser víctimes d'aquella llei Fraga. Tenim un moment de por, perquè se'ns truca i se'ns diu que si seguimos por este camino, que ens tanca la revista. Els hi preocupa la portada, els hi preocupa la noia de la portada, res més. A dintre no ens fan fer cap canvi, els hi preocupa la noia de la portada.
I en el número 4 van decidir posar en portada una de les bèsties negres del règim, el líder del sindicat comunista Comissions Obreres, Marcelino Camacho. Antonio Asensio defenia la fórmula original. Deia que el públic comprava per la noia de portada i per les noies que havia dins. Los lectores son como yo y quieren esto. Però al final, com que llavors no manava molt, encara, vam aconseguir convèncer-lo de que valia la pena fer la prova a veure què passava. El que passa és que el senyor Camacho no és tan atractiu com la senyora, això és evident, i llavors això es demostra en 24 hores. I va ser un fracàs. Va ser l'única baixada que hi ha a la curva de vendes dels començaments. Interviu torna al reclam segur dels nus femenins fins que dos números més tard a un dels fotògrafs li encarreguen un reportatge molt diferent. Me dice, no, oye, vamos a hacer un artículo sobre el fútbol al desnudo. Y ahí todo el mundo, jajajaja. ¿No? Y oye, ¿por qué no entrevistas a uno y lo despelotas? Claro, así, ¿no? Pero claro, nadie pensaba que realmente se podía conseguir esto. Aquell arriba allà, mig francès, vistal, el porter no el para, l'altre no el para, arriba allà, agafa el Miguel i li fa la foto. Yo vi una silla de madera, le dije, oye, ¿por qué no te tumbas como si fueras una tía buena? Yo pensaba que el tío este me va a mandar a la mierda. Esto le va a la verdad. ¿Eh? Y no, él se prestó. I jo veig la foto i dic, i que el llaubet se li cobra el cul. Va haver-hi una bona andanada de cartes demanant més. Demanant que fessin cromos de tots els futbolistes espanyols i demanant, sobretot, que traguéssim la pilota. Sí, era un atreviment, tant o potser més que publicar una senyora despullada. Poquíssima roba, però estratègicament situada. El nu complet era impensable i ni tan sols deixaven colar un topless en portada. No hi havia pèl, vull dir, quasi no hi ha un pit en l'aire mai. Era la senyora, però està tapada, eh? Les normes eren rígides, però no estaven escrites enlloc, i les arbitrarietats dels censors s'anaven fent molt evidents. Aquesta imprecisió donava ales a les revistes cada cop més atrevides, però tenia desorientat el jutge de premsa. Vaig haver de crear les premisses de valoració. L'erotisme, l'imatge quieta, l'imatge estètica, el pubis no es podia ensenyar. Llavors va haver un moment que un jutge ho va dir. Ja tengo la solució, va arribar un dia dient, ja tengo la solució. La diferència entre erotisme i pornografia eren els 5 mil·límetres que diferencien el pubis en cabell del pubis que no té en cabell. Alguna revista anava baixant, però la zona pública, per exemple, no es demostrava. O sigui que de vegades el que fèiem era apaitar una mica les noies per poder baixar el nivell de la fotografia, no? La frontera era aquesta, erotisme sí, pornografia no. En aquell moment d'estira i arronsa, va ser quan César Lucas va desenterrar aquelles fotografies fetes 5 anys enrere i, sense advertir Marisol, les va vendre a Interviu. Em criden al despatx dels jefes i a sobre la taula hi havia 6 fotos de Marisol. Clar, impressionants, impressionants. Em van preguntar què es podia fer amb aquest material i no es pot fer. De moment, una portada preciosa. Ara sí, de segrest segur. Jo ho vaig advertir, aquesta dona està completament nua. Per tant, si traiem aquesta portada... Ara, també, hi ha altra cosa. S'atreviran a segrestar Marisol? ¿Fue todo bien, Alan? ¿Estás seguro? Claro que estoy seguro, fue de maravilla. Hicimos el amor, la poseí. ¿De verdad? Sí, sí, sí. Setembre del 75, un any abans que Interviu s'estigués plantejant tensar al màxim la corda, María José Goyanes i Juan Ribó assajaven al Teatro de la Comèdia de Madrid. L'obra era Ecus, i en un moment del guió, tots dos s'havien de despullar. Pasa muy a menudo, palabra, no importa. A mí no me importa, ¿comprendes? Goyanes va fer l'obra de retruc perquè l'actriu que ho havia de fer va plantar la companyia. María José acabava de tenir un fill, però Manuel Collado, el seu marit i director, li va suplicar que acceptés el paper. Y me enfrenté a esto, que en principio, pues oye, hacer un ensayo en pelota picada es una cosa que te impone. Yo recuerdo que lloré. El guió deixava clar que els protagonistes s'havien de quedar completament nus.